Collverd es troba al bell mig de l'Empordà, entre el Canigó i la Mediterrània, a tocar els aiguamolls. Un punt estratègic de comunicació entre l'estat espanyol i l'estat francès, lloc de pas obligat, tant per persones com per les aus. Collverd és alhora la més antiga i la més moderna empresa del sector de les aus palmípedes grasses al nostre país. La més antiga, que fou creada a Catalunya i al mateix temps a tot l'estat espanyol. Capdavantera en l'activitat, porta 24 anys produint, elaborant i comercialitzant productes derivats de l'ànec. La més moderna, gràcies a la construcció d'un escorxador específic per a aquests animals. També per la recent inauguració d'unes noves instal·lacions on s'elaboren tots els productes derivats del fetge gras i de la carn de l'ànec. Foie gras sencer, micuit, mus de foie, pernil d'ànec, així com una extensa gamma de productes produïts en exclusiva per Collverd. Collverd és la segona empresa del sector en l'àmbit estatal i segueix un camí de creixent estable i consolidat. Tots aquests fets no són fruits de la casualitat, sinó que ho són d'un projecte molt elaborat i portat a terme per un equip de grans professionals, tots ells amb molts anys d'experiència en el sector i units per la mateixa filosofia, la millor constant dels seus productes i el màxim rigor en l'atenció als seus clients. Avui, al Petit Celler, coneixerem i tastarem els productes de Collverd. Doncs ja coneixem una miqueta a través d'aquest vídeo Collverd. No sé si tocats o no per la tramuntana, aquest vent ens porta fins a Manresa i ens porta també en Jordi Terol, que és el fundador de Collverd, és el director comercial i és una persona que tant el podem trobar aquí a Manresa com el podem trobar a la Xina o el podem trobar a Alemanya, a França, a les Espanyes. I una mica el que volem a través d'aquest forat que tenim aquí, aquest objectiu, és ensenyar a la gent que ens veu doncs què tenim, no? Comentar potser una mica el que és el paté o el foie gras, aquesta disputa que a vegades... Sí, clar. Confusió... Nosaltres, malgrat que Catalunya fa molts i molts anys que coneix aquest producte, penseu que les tècniques que utilitzem avui es van patentar a Barcelona en el segle XIX per un veterinari català, en Francesc Darder i Llimona. I aquí tenim les tres preparacions bàsiques per poder entendre el món del foie gras. Si parléssim de paté, aquí podríem posar 50.000 ingredients. El paté és una emulsió de qualsevol substància apta al consum humà, que la mecanitzarem a través d'un mini-pímet, per fer-ho d'una manera senzilla, però que podem treballar amb grassa, amb panxeta, amb fetge, amb el que vulguem. Però Collverd no fa patés. No. Nosaltres només fem foie gras. Foie gras és únic i exclusivament el fetge d'un ànec o d'una oca que hagi estat prèviament engreixada per obtindre aquest fetge. Que lògicament hi deu haver també de diferents qualitats. Depèn la qualitat que ens doni aquest fetge, podem fer una sèrie de preparacions. Les tres bàsiques, per entendre una mica el nostre món, seria una recepta antiquíssima. Quan nosaltres no sabíem què era una pasteurització, quan no teníem neveres, la gent produïa ànecs o oques com un element de supervivència, d'alimentació per a l'hivern. Això és simplement un fetge d'ànec que l'únic que hem fet és treure les venes, rentar-lo i macerar-lo amb sal, com si haguéssim fet un pernil, per entendre'ns. Sal i pebre, potser? No, el pebre li posem opcional, però com a element que ens donarà una conservació en el producte i una textura, fonamentalment és la sal. És un marinat amb sal, com si volguessis fer un pernil. És aquí, quan parlem de Collverd estem parlant si hi ha dues parts, que seria la part calenta de restaurant i de restauració o de cocció. Estem parlant potser més a nivell de fred. Si vols, per fer una mica entenedor per a la gent que ens escolti, del fetge d'un ànec tens dues maneres de menjar-te'l. Un seria la calenta, planxa, paella, forn, etc., que pots menjar en un restaurant, i l'altra seria la freda. La freda és el que tu pots trobar en una botiga especialitzada. Com aquesta en la que som ara. Com estem aquí ara a Manresa, no? Però deixant la part calenta, que només necessitaríem el fetge cru, tal com surt de l'animal, aquest el deixem de costat, i ara parlarem amb les preparacions que ja estan a punt de consumir, que tu no has de fer res, simplement obrir l'embolcall, triar un bon vi, un bon pa, un bon complement i menjar-t'ho. La primera és el fetge marinat amb sal, és la recepta més antiga que hi ha. Quan l'home no sap com conservar els aliments, si sap el poder de conservació que té la sal, i això és un fetge que simplement enterrem amb sal durant un període de temps determinat, i un cop passat aquest procés ens el mengem tal qual el traiem de l'embolcall. El que tenim al mig és el que la gent comúment coneix com a micuit, però que ignora que micuit no vol dir res més que pasteurització. Micuit és mitjanament cuit. És una pasteurització. És un tractament tèrmic que l'únic objectiu que té és matar els possibles bacteris que hi hagin i allargar-hi la vida, perquè tu te'l puguis menjar d'aquí 15 dies si el tens guardat a la nevera. Ens podem trobar que trobem llocs que diguin micuit i... Sí, però esclar, jo puc fer un micuit en qualsevol producte. Qualsevol producte que jo pasteuritzo és un micuit.
Aviam, l'origen del nom ve de mitjans i finals del segle XIX, quan Lapeyre i després en Lluís Pasteur desenvolupen la tècnica de pasteurització. Clar, imagineu-vos en un restaurant, en una botiga, que aquí posés foie gras d'ànec pasteuritzat. No té cap nom gastronòmic, això més aviat espanta la paraula pasteuritzat. Els francesos, que són molt hàbils amb el seu vocabulari, sobretot en gastronomia, van dir: de fet, què és una pasteurització? És una semicocció. Com es diu semicocció en francès? Mi-cuit. Hosti, que era fantàstic. Doncs de conya. D'acord? Però és simplement un tractament tèrmic. Això també ho és, un mi-cuit. Això és un mi-cuit, però ja potser més... Però el nom correcte, això seria terrina de foie gras. I després diuen, què hem fet? L'hem pasteuritzat. Doncs és una terrina de foie gras, mi-cuit. Això què és? Un bloc de foie gras. És una emulsió. Què hem fet? L'hem pasteuritzat. Per tant, també és un mi-cuit. Aleshores, per simplificar-ho, pel consumidor que sàpiga què compra o què vol demanar, això seria correctament terrina de foie gras, mi-cuit, perquè l'hem pasteuritzat. Bloc de foie gras, mi-cuit, perquè també l'hem pasteuritzat. Però són dos productes totalment diferents. Aquí només farem servir el millor fetge que ens doni l'animal, el desvenarem, el netejarem i el pasteuritzarem. Podem, com a opcions, treballar i posar-hi sal, pebre, nou moscada, algun licor, el que nosaltres vulguem. Però fonamentalment és un bon fetge d'ànec que hem pasteuritzat. Textura, forquilla i ganivet. No l'untarem, aquest. Aquest seria un fetge d'ànec que organolèpticament és bo, però estèticament és lleig. Aquell ànec que s'ha donat un cop en l'abdomen sense voler qualsevol circumstància mecànica que faci que el fetge sigui lleig, però bo. Què fem? Com si fessis una maionesa. L'emulsionarem. Llavors, aquest sí que el pots untar. Però també és un mi-cuit. Per això ho hem de demanar com a bloc. Bloc. Exacte. Això seria una terrina de foie gras i això és un bloc de foie gras. Tots dos els hem pasteuritzat. És que a més la història no acaba aquí, perquè a més tenim mus... Després tindríem una mousse de foie gras, una mousse de canard... Aprofitem, si et sembla, Jordi, per ensenyar-ho. Sí, per exemple, aquí tindríem un bloc de foie gras, que seria l'equivalent d'aquest, on nosaltres, perquè ens agrada renovar o inventar o modificar, experimentar, en aquí hi afegim un altre ingredient, a part de la sal, la pebre, etc., i posem oli d'oliva, verge. Perquè era una curiositat que teníem, veure com emulsionaven les grasses del fetge i l'oli, emulsionen perfecte, i aquí tindries un fetge d'ànec que té un rerefons, un retrogust d'oli, d'un molt bon oli d'oliva, i aquest l'untaràs. Es nota moltíssim. Clar, i tu passaràs pipa menjant-te'l. Molt bé, d'això es tracta. Després tindràs una altra vegada això mateix, però que en comptes d'anar envasat a buit, va amb llauna. Molt bé. Però és el mateix procés. Ara sí que canviarem. Un mus. Ara passem a una mousse. Què és una mousse? Seria igual que un bloc, simplement hem reduït la quantitat de fetge. I l'hem substituït per grassa, per carn, i podem posar qualsevol altre ingredient. És per abaratir el producte. Perquè nosaltres a vegades entenem que el consumidor no necessàriament ha de començar amb un gran vi de reserva. No que conegui el vi. O que per un dia pel dia a dia... O una cosa molt més informal, què sé jo, un petit aperitiu que fas... O l'entrepà pels nens, no? Exacte, un dia que juga al Barça i dius, cony, què podem fer per sopar, a part de les pizzas? Unes torradetes, una mica de foie, no? I aquí tindries... Això és un producte que hem fet com a reivindicació del paté. En el nostre país en diguem paté a les mus. Allò del paté, diguem de piera, que no ens... Els patés que tu pots untar amb facilitat realment no són patés, són mus. El paté és pasta gruixuda. I això és una pasta gruixuda on simplement hi ha carn i grassa d'ànec que l'hem farcida de foie gras. I l'hem pasteuritzat. I llavors, quan tu obris aquest, te'n donaràs compte que tens les dues textures. Tens una textura dura, que et costarà d'untar, aquest hauràs de tallar amb forquilla i ganivet, i en el cor tindràs una textura suau, que és la que li donarà el gust de fetge d'ànec en el paté. A mi m'agradaria tastar-ho, si et sembla. Endavant. I mentre ho tastem, aprofitem i m'expliques una miqueta què està passant. Es ven més a la Xina que fora de Lleida cap allà? En general o en el cas concret de Collverd? En el cas vostre concret. Nosaltres tenim un hàndicap. I en el nostre mercat avui, a Catalunya estem molt contents i feliços, al País Valencià estem molt contents i feliços, a les Balears estem contents i feliços i a Andorra estem contents i feliços. Però hi ha altres zones de la península Ibèrica que no en tenen Collverd. Com a paraula, com a... L'origen no els hi cau gaire simpàtic. Hem viscut molt de boicots. Nosaltres no estem decidits a canviar la marca de cap de les maneres. Vam néixer l'any 80 com a Collverd
i seguirem com a Collverd, no posarem una marca que No li direm Algo Verde, no? No, El gigante som verde. Collverd i punt. Llavors, quan l'any 2005, i això és molt seriós, perquè ens va afectar moltíssim les vendes de Nadal de l'any 2005, si recordeu va haver-hi un boicot contra el cava que va afectar també altres productes. I les vendes ens van caure en picat a l'estat espanyol. Per no repetir aquesta mala experiència, que va ser traumàtica, perquè a nivell de volum de negocis van ser molts milers d'euros, vam decidir buscar-nos la vida en altres mercats. L'exportació. I hem trobat, per exemple, que a França ens compren amb simpatia i carinyo i no ens pregunten com ens diguem, i a Xina, que en aquest cas Hong Kong, Macau, ara a partir del mes que ve també Japó, no els és igual que siguem catalans Diuen que està o no. boníssim i que... El producte és el que ells valoren, la feina que fem és la que valoren i no estàs sempre justificant perquè et diu Jordi o perquè la marca es diu Collverd i coses d'aquestes que ja n'estem ben cansats. Doncs nosaltres deixem aquí, està claríssim, deixem aquí el programa, el Petit Cellet. Us recordem que trobareu tots aquests productes aquí al passeig de Pere III número 18. Jordi i Terol, gràcies per la visita i gràcies per aquests aliments que anem a tastar tot seguit. Que vagi bé, fins al proper programa.